Que bonica és Nova York, xica. Estic aborronat, perquè vaig a l'anorà aquesta que fa un fred dos païs de collons, però vaig i estic aborronat. I la gent que agradable és, xarraor, Samantha. Pareixen de la Safor, tot ho conten, tot ho expliquen. I esta vista està molt bonica perquè vegueu això d'ahir, eh? Això són les torres de Serrans de Manhattan. Saps? D'ahir l'alcalde, eh? De Nova York, i ahir, el caloret, tot bufat, i diu, fa la crida, the call, en anglès és the call, the call. Molt bones persones, molt bones persones.